Qui no ha somiat alguna vegada que vivia un conte? Que era capaç de córrer tan ràpid com el vent i tindre la força i l'astúcia per enfrontar-se a bruixes, ogres i llops. Heu triat el camí fàcil o el difícil, esquivant els obstacles, alçant-vos cada vegada que vau caure, ajudant els amics, sense donar-vos mai per vençuts, competint amb astúcia i solidaritat, constants fins a arribar a la vostra meta. No és que siguem superherois o tinguem poders especials. Simplement seguim somiant com xiquets. Som gent com tu. No posem límits a les nostres aspiracions. Som gent de l'esport i, com als contes, per a nosaltres, tot és possible. 38a Gala de l'Esport de Gandia. Una gala de conte.